Jo tinc la nàpia grossa, mare. Au, prou de pensar en el sexe. No, però... Sempre parles del mateix, dia i nit. Els agradarà això a les dones? Els agradarà allò? Serà massa grossa, massa petita? Almoina per un leprós. Una almoina per un leprós! Una almoina per un ex-leprós! Maleïts amos dels burros. No tenen mai canvi. Aquests sí. Un talent per un ex-leprós! Ves a pastafant. Un talent per un ex-leprós? Un talent? Aquest no el guanya ni en un mes. Doncs mig talent. Toca el 2. Regategem, nàpia grossa. Què? Deixem-ho, doncs. Diguem que has començat amb un cicle, jo he començat amb 2.000 i ho deixem en 1.800. No. 1.700. Ves-te'n. 1.500. El vols deixar en pau? Deixem-ho en 2 cicles. És divertit, oi? Mira, no et donarà ni un cèntim, així que fot el cap. Última oferta. Mig cicle per un ex-leprós? Has dit ex-leprós? Exacte, 6 anys amb la campaneta i amb molta honra. Què et va passar? Em vaig curar. Curar? Sí, un miracle podrit, senyor. Qui et va curar? Jesús, senyor. Jo anava fent amb les almoines que rebia i de sobte arriba ell i em cura. Em va deixar sense lepra i sense manera de guanyar-me la vida i ni tan sols em va demanar permís. Estàs curat, va dir. Maleït sigui. Per què no el vas a veure i li dius que vols tornar a ser leprós? Sí, esclar, podria fer-ho, suposo. Jo havia pensat demanar-li que em fes coix d'una cama els dies feiners, però leprós no, la lepra és una tocada de collons. I perdoni la franquesa, senyor. Brian, vas a endreçar el teu dormitori. Gràcies, senyor. Aquesta merda per explicar-li la meva vida? N'hi ha que mai no estan contents. Això mateix va dir Jesús.